Hola, cuinateques! Avui us convidem a preparar un arrosset de marisc digne de qualsevol taula amb ganes de gaudir d'un arròs de diumenge. Som-hi! Tallarem 2 grans d'all, 280 grams de ceba i 60 grams de pebrot verd. Posarem oli d'oliva a escalfar en una paella. Ui, aquesta maneta no és del Jordi. Quan tinguem l'oli a punt, posarem l'all tallat, la ceba i el pebrot verd. Li tirarem una mica de sal i ho barrejarem bé. Anirem tirant una mica de fumet de peix i marisc i donarem unes voltetes perquè no s'enganxi. Ho deixarem cuinar-se durant 20 minuts a foc mig alt. Ho anirem vigilant i afegirem fumet cada cop que calgui. Ai, aquesta maneta! Deixeu que els nens participin en la recepta, ho passareu molt bé! Per aquí també! Molt bé! Passats els 20 minuts, tornarem a afegir fumet i ho barrejarem un cop més. Ara ho deixarem 10 minuts més, però baixant la intensitat del foc. Ara a foc mig. Passats els 10 minuts, afegirem fumet per desenganxar i 60 grams de tomàquet triturat i 28 grams de carn d'anyora. Una mica de pebre vermell fumat i donarem 4 voltes per integrar tots aquests ingredients. Ho deixarem cuinant-se 2 minutets a foc mig. Ara serà el torn dels popets. Posarem 600 grams a la paella. Nosaltres fem servir popets, però podeu posar calamar, sèpia o el que més us agradi. Mira, i si deixeu un comentari amb les vostres preferències? Potser un altre dia podem fer la recepta amb les vostres propostes. Ai, sí! Es mouen com si estiguessin vius! Uix! Barrejarem molt bé tot fins que els popets quedin vermellosos i ho deixarem 45 minuts a foc mig. Us recordem que us heu de subscriure si no us voleu perdre cap recepta. Els popets s'aniran coent amb la seva pròpia aigua, però arribarà un moment, al voltant dels 20-25 minuts, que haurem d'afegir fumet de peix fins a mig cobrir. Continuarem amb la cocció. Finalitzats els 45 minuts, retirarem tots els popets i els reservarem per més endavant. Per una altra banda, posarem a bullir 1,3 litre de fumet de peix.
i afegirem a la paella 400 grams d'arròs bomba. Li donarem unes voltes fins que quedi ben impregnat i li tirarem 100 mil·lilitres de vi blanc. Deixarem que s'evapori l'alcohol i de seguida li tirarem el fumet de peix calent. Ho deixarem coure durant 10 minuts a foc alt. Durant aquest temps anirem donant unes tímides voltes només per assegurar-nos de que no s'enganxi. Passat aquest temps, afegirem 100 grams de gambes crues pelades. Ho deixarem 5 minuts a foc mig. Va, que ja queda poquet per gaudir d'aquest arrosset. En total haurà estat uns 15 minuts. Ara ja podem parar el foc. Afegirem els musclos que prèviament haurem obert i també els popets que teníem reservats. Integrarem tot donant unes voltetes i ho deixarem reposar durant 3 minutets. Doncs ja tenim el nostre arròs preparat. Un arròs de marisc senzill que té el seu què. Us recordem que us heu de subscriure si no us voleu perdre cap recepta. Salut i bon menjar!